En un país qui habille a l'altre band del món, hi vivia una família de monstres monstruosos d'allò tan dolents. N'eren tan de dolents, els monstres que ho dic, que només vivien per fer maleses i dolenteries i tenien terroritzats tots els altres habitants del seu país. Mireu quin era d'horribles aquests monstres monstruosos que van voler tenir un fill monstre perquè encara fos més dolent que tots ells junts, i el van tenir. I els en va sortir tant i tant de dolent aquest fill monstre monstruós i fastigós que es va posar a fer les coses ben fetes i a estimar tothom, només per ganes de fer mal als seus pares. Perquè ja se sap que voler fer mal als seus pares expressament és la cosa més dolenta que es pot fer en aquesta vida. Així, si els seus pares monstruosos li deien que aixafés totes les flors d'un prat, vés a aixafar totes les flors d'aquell prat. Doncs ell les regava i les posava d'om perquè creixessin ben boniques. Que els seus pares monstres monstruosos li deien que esclafés els ous de tots els llurs que trobés? Esclafa tots els ous, que no en quedi ni un! Doncs ell comprava menjar, perquè quan nasquessin els pollets no passessin gana. Que els pares monstres monstruosos li manava que calés foc a un bosc i convertís les muntanyes en cendra. Vés a fer cremar tot el bosc! Doncs ell corria a plantar-hi arbres a tort i a dret. Ja dic, només per ganes de veure'ls partir, si n'era de dolent el monstre. Un dia, el pare monstre repugnant i monstruós va dir que si el seu fill continuava actuant d'aquella manera, ell es feriria de ràbia. No puc més! No puc més! No puc més! Llavors va córrer a convocar tota la família de monstres monstruosos i els va dir que com que el seu fill, en comptes de fer mal tal com havia de fer, feia bé per portar-los la contrària, doncs ara ells es posarien a fer bé. Així, quan el fill monstre volgués portar-los la contrària, no li quedaria altre remei que fer mal, que en definitiva és el que havia de fer. I va ser així com a partir d'aquell dia, aquells monstres horribles i monstruosos es van convertir en unes bellíssimes persones, sempre disposades a fer un favor al primer que es trobés. Però com que el fill monstre monstruós és horrible i desconfiat de mena, tal com són les males persones, no es fiava ni de la seva pròpia mare, que ja són ganes de no fiar-se de ningú. Segur que me volen enganyar. I va continuar fent el bé com si res perquè s'ensumava que els pares monstres monstruosos, horribles i fastigosos, volien enganyar-lo. Jo, tranquil, com sempre. I uns per enganyar l'altre, i l'altre per fer patir els uns, va resultar que des de llavors, tota aquella colla de monstres monstruosos es passaven el dia ajudant els necessitats i repartint petons i abraçades a dret i esquerra, una cosa de no dir. I sense voler-ho, naturalment, van acabar tots més bons que la xocolata desfeta. És clar, amb tot això, els que en van sortir guanyant van ser els habitants d'aquest país. Aquests no podien comprendre com aquella colla de monstres monstruosos, horribles i fastigosos, més dolents que la xinya, haguessin canviat d'aquella manera tan curiosa, estranya i misteriosa. I em sembla que a hores d'ara, si no han canviat, encara estan igual. I conte contat ja s'ha acabat. A veure si us ha agradat.